Has pensat en quantes cultures convius al lloc on ets? La història, la migració i el moviment actual al món ens fa canviar de lloc on tindrem, potser, sort de poder fer una nova vida. Imagina't si no fos així. Furia Festa i Foc és un projecte de reconeixement cultural de la presència catalana a Guadalajara, Mèxic. És els elements compartits que ens fan fer vincles, com la cultura, l'art i la llengua. Tenim una mostra cultural per donar veu a aquesta presència. Les generacions transitòries amb un cor compartit. Volem que la nostra mostra viatgi cap a Barcelona i Bangkok, on ja ens esperen per conèixer el que vam fer entre mexicans i catalans, com taller de castells o de màscares de diables. També una recerca sobre la presència dels catalans que van arribar des de l'exili a Guadalajara. Fa 13 anys que vam començar a aprendre català i ara tenim aquesta mostra. És moment d'escoltar-nos i per això et demanem el teu suport. Som el que ens falta, potser també existim per defecte. Marc Masdeu.